El Club Esportiu Cardassà rep mostres de suport per part d'altres clubs de futbol. El darrer en ajudar l'equip de Sant Llorenç ha estat l'Osasuna, de segona divisió. Ahir l'equip navarrès va entregar una furgoneta plena de material esportiu per al conjunt llorencí. Muy contentos por esto que nos han regalado, que nos ayuda mucho, nos ha alegrado mucho a todos y nada, pues empezar con mucha ilusión. Quan he arribat m'han dit que m'ho duen tot això, ha quedat sorprès i m'han alegrat moltes dies, la veritat. El Cardassà s'entrenava un dia més al municipal de Ses Pesqueres d'Artà. Alié la gran sorpresa que els esperava després de la sessió. Mentre l'equip s'exercitava, aquesta furgoneta plena de material esportiu enviat per l'Osasuna arribava a l'estadi artenenc. Han fet un envió abismal, tant equipatges com balons com material esportiu per l'escut esportiu Cardassà i sincerament, tota ajuda és bona. El president del club, Jaume Soler, junt amb Miquel Pons, el nets entre l'equip navarrès i el Cardassà, carregats fins a dalt, varen transportar les motxilles cap al terreny de joc. Allà els esperaven amb expectació els futbolistes llorencins, que no sabien el que rebrien. I en obrir les motxilles... Vinga, va, anàvem agafant una camiseta cada un. Vine, aviat el Toni. On t'has tret? Ara tinc de tallar sota jo. A tu, eh? Ole. El que més il·lusió els va fer va ser... Oh, cara, ja l'haig de compte. Ja m'ho conllo. Pareixem el nas petit. Ja m'han vingut els reis. Me'l va clavat, eh? T'ha fet a mida, això. Mira això. Quin estil. Ara sí, amb tots ben uniformats, tocava fer la foto plegats. Vamos, carne! Vamos! Gràcies a tots, és una passada. Això no sé què dir, tothom s'ha portat molt, molt bé. Realment, tothom s'ha fet eco de totes les situacions que hem viscut i estic molt agraït per tots els esforços que han fet ells. Ja ben equipats, ara el repte és ben clar. Ara, diumenge, guanyarem, segur. Ja està bé! Està bé!